Com vos comentàvem, començam amb això i allò. Com sempre, és un gust. En el meu amic expresse, jo sempre ho faig així, informal, del grup Güell, en Xisco Bouzá. Xisco, molt bon vespre. Molt bon vespre. I si m'hi permeten, en Juan José Llicenci, amb un altre bon amic, gran professional, com he explicat, perquè jo xerrava amb músics i quan un fa feina de lo que li agrada, és que se nota, se nota. Quan un fa la seva feina de manera vocacional, no és així? Sí, hombre, avui en dia aquesta colònia és quasi el primer patrocinador que té el Güell. Ha ocupat el puesto que va deixar la nostra antiga. Jo sempre li faig comentar a en Juanjo, dic, el tracto que té aquesta colònia me recorda molt fa 25 anys o 50 que hi havia en la nostra, que és aquest tracte humà que s'ha perdut. Que això és molt... És tu a tu, Xisco. Exactament. Jo vaig allà i vaig conscienciar que m'hi va. Molt bé. Molt bé, però és que se tracta d'això. Jo, com li comentava a Juanjo, que són client de Colònia, s'ha refredat molt. Quan nosaltres sempre xerram de la gent gran, no és així. Jo he estat a entitats bancaris grosses, no direm marques ni noms, però que jo m'ha sorprès i m'ha sabut greu de vegades, fa un parell d'anys, jo me'n record, de dir, per favor, sou tan amables d'ajudar en aquesta gent gran? No, és que han d'anar al caixer, perquè tal, dic, vosaltres que sou autòmates, sou robots, i això sempre a Colònia no és d'ara, sempre ho ha tingut, és tu a tu. Me'n record ara un xiste que ha sortit per Facebook. Ai, Déu meu, que no sigui verd, que te conec, que no sigui verd. Que hi ha una senyora que va a una caixa d'un banc a demanar 50 euros. Diu, no, aquí com a mínim són 200 euros i si no vaig al caixer. Juanjo, ja el sé en aquest xiste. Diu, me'n doni 200. I va donar 200, diu, m'hi 150. És bona aquesta, no? Dir, en tot. Així com dir, aquesta colònia i el grup Güell mos pareixen molt per la part social, per la part humana i aquestes coses. I aposta, Juanjo és un bon amic, fa 2 anys que ens coneixem, crec, i però és que fa 40 anys que ens coneixem. Això és el que tenim, que jo dic que xerram el mateix idioma. Correcte. És així, que encara tenim aquesta essència, som de la mateixa pasta en moltes coses, i bé, com sempre, molt benvingut a Canal 4, benvingut a Manu en tu. Moltes gràcies, Manu. Què tal? Per aquesta introducció, no sé si hauré d'intervenir ja, perquè no sé si Però ets sincera, Juanjo, perquè deim el que pensam. A en Xisco no li pots dir, de vegades dius, alerta el que dius, no, en Xisco no té filtros. I jo, perquè no me'n queda un altre, m'entens? Manu, perdona que te digui. Sí. A 77 anys. Ja poca broma, que llicència has de tenir. Ja puc dir el que penso. Ara, 77, veus? Ho has dit tu, no ho he dit jo. Ma mare en té 76. Sí. De 77, fixa't. Sí. El que jo feia feina amb peix i que tot el dia tenia les cambres i me concep millor. I no t'aturo. I també que si no t'atures també conserves millor. Molt bé. Juanjo, conta'm-nos un poc què és, per si encara hi ha gent que no coneix la vostra caixa de Colònia i què vos diferencia, malament jo sé moltes coses d'aquest tema, què vos diferencia de les altres entitats bancaris? Jo ara xerrava d'aquests més grossos o tal. Conta'm-nos un poquet. Bueno, si tinc que contar un poquet d'història, no? De manera molt breu, molt situant en el segle XIX, quan un dels homes més rics de Pollença va morir sense tenir fills, sense descendència, i va anomenar com a hereu a Guillem Coll, que era el fill de l'home de la possessió, de l'home que li cuidava les terres, però hi ha dues condicions. Primera, t'has de canviar de llinatge, en lloc de Coll, Xifra de Colònia. I segona, has d'estudiar una carrera. En Guillem Coll se va canviar el llinatge, però signava Guillem, Xifra de Colònia, abans Coll. No va voler perdre els seus orígens. Va estudiar una carrera a Madrid, a dret, i allà va entrar en contacte amb la ILE, Institució Lliure d'Ensenyament. Quan va tornar a Pollença, va obrir una escola, estic xerrant ara de l'any 1879. A l'escola, per fer via, va muntar un treball pels al·lots, que era fomentar l'estalvi. O sigui, estalviareu un $2 cada setmana i jo per donar uns interessos que sortien de la seva butxaca. Els pares van dir, això també ens poden beneficiar d'aquest sistema, nosaltres també hi volem participar. És a dir, el que va començar com un taller escolar se va convertir en una caixa d'estalvis
obert a tothom l'any 1880. Això és un poquet història ràpida. Mai ho hagués pensat, no la desconeixia. Això que era una activitat que era com... escolar, Sí? allà on aquests estalvis, que foment de l'estalvi, els pares van dir, nosaltres també volem aportar i que se mos abonen els interessos. I bueno, aquell home va dir, pues no me queda més remei que muntar una entitat financera. I va obrir una caixa d'estalvis. I fins avui, 145 anys després. Són un parell, doble que jo, I fins avui, Juanjo, jo sé, com he comentat, de la teva professionalitat i de la gent que fa feina a Colònia. Conta-mos que és un poquet de la banca ètica, que d'això se cert que mos pots comentar. Sí, això també té la seva història, perquè ara han complit 26 anys de l'estalvi ètic. Estic parlant de l'any 1999. Un any enrere d'abans van començar a donar-li voltes a aquesta banca ètica. Van dir, això és el que feien nosaltres, com a caixa d'estalvis. Qui podem fer més? I van començar a xerrar amb gent interessada en tenir no només un benefici econòmic, sinó també un benefici social. I van dir, bueno, anem a donar una resposta a aquesta gent que se demana què fa la meva entitat financera, els meus dobbers, on inverteix els meus estalvis. Van dir, anem a muntar un sistema, un model financer, allà on podem donar resposta a aquesta gent, no? A aquesta gent que vol tenir, a més d'una rendibilitat financera, una rendibilitat social. L'estalvi ètic el que fas és, si el client, quan t'obri una compte, a una sucursal de Colònia, fa una aportació solidària de 20 euros, una aportació, no una comissió, una aportació que té una deducció fiscal, una aportació que íntegrament, aquests 20 euros, van a l'estalvi ètic, i íntegrament van a una entitat que rep una subvenció, que enguany han estat 500 entitats per un import d'1 milió d'euros. Fixa't, en què poquet fins on arriba? I en sotsaldos dels estalvis del client, el que fèiem és formalitzar préstecs i crèdits, però amb uns criteris ètics. I tot això amb un comitè ètic extern a Colònia, que és que vigila i decideix qui rep subvenció i qui rep finançament. O sigui, tenim el component ètic, el component solidari i de transparència perquè coneixem recorregudes dels béns. M'encanta aquesta banca ètica. I en tema de comunicació, què vos diferencia també dels altres? Tema de comunicació en el sentit de... Sí, és a dir, el vostre tracte comunicatiu quan vosaltres, en el que són els bancs més grossos, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, com heu comentat a la introducció, aquesta proximitat fa que nosaltres coneguem el client, però el client també ens coneix a nosaltres i la nostra manera de fer feina. Són clients que són coherents en els seus valors, en els seus principis. Aquest boca a boca, aquesta força de venda que sou vosaltres mateixos, que són nosaltres, fa que altres clients que senten la nostra manera de fer feina se vulguin també incorporar en aquest projecte. El que he dit jo antes, que vas allà i no has de demanar hora. Jo normalment crec que primer som els primers que arribo. Sempre a les 8:10, encara obrim a les 8:15, m'obrin la porta. A les 8:10, tu fa 4 hores que està aixecat. Más o menos. I la veritat és que aquell tracte humà, ahir mateix, no sense més en fora. A les 8:08 vaig arribar, van a la porta, anava a fer unes gestions, vaig xerrar amb la directora, entra al despatx com si anés a casa nostra. Que teva. Que és el que fèiem nosaltres antigament. A l'antiga? Com dèiem, el tracte personal. És a dir, ells, Caixa Colònia com a financer i Grup Güell com a entitat social, tenim moltes coses per escures. Jo sé, perquè sempre m'ho has dit, d'ençà que tu ets el president, que estàs contentíssim amb la col·laboració que tens. Mira que hem xerrat tu i jo de marques comercials, d'empreses, de negocis que han participat d'una manera o de l'altra, però tu en Colònia sempre m'has dit que aquests són dels nostres. Sí, jo me'n recordo, com dic sempre, he dit, el tracte que vaig tenir en la nostra, bé, jo en aquell temps, el primer tracte que vaig tenir va ser en Bànquia, després va canviar totalment. A Bànquia hi havia una persona, en Sebastià Deu, també una persona molt social, un bon amic del Güell, i més o menys ara hem canviat, en vez de Sebastià tenc un Juanjo. No me digues, més o menys. I això és l'important, el tracte personal. Tu que consideres, com valores aquesta col·laboració que teniu vosaltres amb aquesta sinergia, que se pot dir d'alguna manera que hi ha, amb un símbol aquí a Mallorca i a les illes com és el Grup Güell, en la marxa del Güell, evidentment, que és la niña bonita tal vegada, però conta-mos.
Per nosaltres, moltes vegades xerram, com deia abans, de conceptes, no? Ètic, solidari, transparent, hem de xerrar també de cohesió social, no? Per nosaltres, com a entitat financera, fomentar la cohesió social en el territori és molt important. Què vull dir amb això? Les activitats que fa el Grup Güell, que mou tot tipus de gent, famílies, gent gran, gent jove, se'n marxa, pugen al castell, ara vine a sopar, a Vall de Bot. Tot això crea aquest sentiment de pertinença, aquesta cohesió social, aquest fer poble, que diuen ells, que és el que a nosaltres ens permet complir els nostres objectius. Per això, sempre que digui el Xisco, són nosaltres que t'han donat les gràcies en el Grup Güell i a tu per poder participar en aquestes activitats que fan possible que nosaltres complim els nostres objectius. Perquè quan xerram amb en Xisco, xerrant del Grup Güell, ara m'ha agradat molt quan has destacat que hi ha gent de tot tipus, perquè clar, jo en Ràdio Murta vull ser un defensor de la gent gran, però quina és la filosofia vostra, malament pareix que sí, que quan jo dic mostrat a l'Antilla d'una manera, ho dic en el millor sentit possible, però la filosofia cap a les noves generacions, cap a la gent jove, perquè vengui també a Colònia a conèixer-vos, perquè vos coneixen per part dels pares, dels predins. Bueno, nosaltres tenim també trams de totes les edats, no només tenim gent gran. I la gent jove, te sorprendies també el que aprecia aquest tracte proper que tenim. Per suposat, tenim també la millor banca electrònica. Tenim Bizum, tenim els TPV virtuals, Google Pay, Apple Pay. Tenim tot el que una persona jove en les noves tecnologies pugui necessitar per entrar a la banca electrònica. Però és que, a més, si té qualsevol problema, com deia ell, pot venir o pot cridar Juanjo, Olivia, Miquel, Toni, me pots arreglar això? Te coneix i clar que t'ho arreglaré. En tracte personalitzat, que estem xerrant de gent jove, però en tracte personalitzat com se feia de sempre. Nosaltres, el Grup Güell, ja fa 2 anys ja, no? Que ja empleem tot el sistema informàtic per les inscripcions, en la virtual, supos. En la virtual, en tot. El Bizum, hem començat en el Bizum, i anem a dir, té les 2 coses. Per jo, té la part que des que nostra, jo cada dia quan baixem, mira el banc, mira tot, com qualsevol altre banc, i després té una cosa bona que és l'extracte personal, que després tinc un problema, la directora Olivia, això, te arreglem. Hi ha un telèfon. Mira, i aquí està tot. Sí, i no te contesta un robot. No. M'entens? Jo sé el que m'ho vol dir, perfectament. Entens? I vosaltres com participeu? Com col·laboreu, per exemple, a la marxa del Güell que peu? Bueno, nosaltres vàrem començar poquet a poquet, no? Sí. Amb unes ajudes anuals, Sí. que, com he dit abans, han de ser coherents en el que fan el Grup Güell. Nosaltres, vam apostar per el Grup Güell i vam firmar un conveni amb ell ja per col·laborar en totes les activitats enguany, no? Que firmarem cada any, i anirem renovant, i hem de millorar i hem de seguir perquè ell està ampliant també activitats. Així és. I tot això a nosaltres ens interessa donar-li suport i, a més, important avui en dia donar-li continuïtat. O sigui, no, any darrere any, no? Que no sigui una investida d'un any i després no puguis dur endavant l'activitat perquè no tens ajuda. Correcte. Per nosaltres és molt important. A part de que jo entenc, ara estic xerrant com si jo fos directament de Colònia, però vosaltres que sou una marca tan mallorquina, que va començar en el nord, però que estigui en el que és aquest moviment tan mallorquí com el Grup Güell, van de mà perfectament, no? Sí, sense cap dubte. Jo ho he dit abans, gràcies, Xisco, per haver vengut i haver tocat la porta i després el que ha dit, amistat. Hi ha una relació molt sana, molt natural. Nosaltres serem clar. Jo rep el bar a l'oficina, dic, Juan José, i vaig cap allà. Juan, què? Mira, hem passat a fer això, sí, te podem ajudar a suposar. La darrera col·laboració que van tenir era quan van fer el sopar de voluntaris i en Juan va dir, com hi ha tanta confiança, i la confiança d'asco. I em diu, Juan, en qui vol que col·labori? Dic, mira, preferim més coses més barates i que hi hagi més quantitat, i crec que ens va donar 30 paquets, o 30 o 40, no sé. Sí. L'altre vam voler col·laborar amb els voluntaris i tenim un detall amb ells. Exactament.
però que fos com la nostra política, que és algo proper. Llavors... I el voluntari nostre encantat de rebre d'aquestes coses. A més, les camisetes dels nostres voluntaris duen la propaganda de la Caixa Colònia, que els ens donen ells, nosaltres, els directius també. És a dir, hi ha una col·laboració humana, d'amistat, i que és el que se manca. És el mateix. És a dir, no és el senyor Juanjo, és en Juanjo, en Xisco, n'Olivia, n'Ester, a nivell personal és molt important. Això ens diferencia molt. Sí, sí. Aquest trat... És un dels vostres punts més forts, sense aquest dubte. Ten en compte que, si és fort, és que coneixen el client a nivell no només econòmic i financer, sinó a més personal i familiar, la seva situació, a nosaltres ens permet tomar decisions financeres. Si jo a aquesta persona li podem oferir aquest préstec perquè no ens fallarà. Possiblement potser els números no acompanyen tant com voldrien tots, però no fallarà. Mira, ara el que has dit tu, jo ara havia de fer una operació, vaig anar amb l'Olivia, xerràrem, com ho podem fer, molt bé, podem fer així, podem fer això. I ell va xerrar en el cau obert i jo vaig xerrar en el cau obert i vam trobar la solució. No és, has de pagar aquest botó, aquell altre, has de pagar aquesta quantitat. És a dir, amb una màquina és una cosa inhumana. El canvi està tot mà, perquè xerrant te diu no, pots anar per aquí o pots anar per allà. I fora sorpreses. M'entens? I ha anat molt bé tot. A part de que hi ha molt de punts en comú amb els valors que transmet tant la bona feina com fan els nostres amics de Colònia com en el grup Güell. Xisco Bauçà, Preci, que moltes gràcies per estar aquí una altra vegada a Això i Allò a Canal 4 Televisió, i gràcies, Juanjo, per estar aquí amb nosaltres i per contar-nos un poquet de com dic, aquesta bona feina que esteu fent de fa molts anys i per molt més. Moltes gràcies, encantat d'estar xerrant amb vosaltres. M'agrada venir aquí perquè puc dur bons amics. Molt bé. És que teva. És que teva, mira, si jo quan he entrat tenia els peus posats damunt la taula, mirant la tele i estava envermant, ja ho crec. Gràcies, Juanjo. Gràcies, Xisco Bauçà, del grup Güell i els nostres amics de Colònia. Fins aquí Això i Allò. Seguim. Això és Manu amb tu.